Sí, i el nom del programa, el recordem? Caràcter especial. Exacte. Això, que és molt important, forma part d'UGT Serveis Públics. I en aquest mes, com no podia ser d'una altra manera, hem de parlar de feminisme. Qué gran tema, ¿eh? Se tendría que hablar todos los meses. No és igual que igualtat, tot i que a vegades sembla que sí, però com falta tanta igualtat, hem de parlar de feminisme. De moment sí. Potser més endavant podem parlar d'igualtat, no? Però estem en un moment que o guanyem aquest camí que encara queda per arribar, o si no, mai arribarem a la igualtat si no parlem de feminisme. Tal qual. Nosaltres, és veritat que el 8M sempre es refereix molt a com el Dia de la Dona, que és un dia que, recordem, no s'ha de felicitar, perquè és de lluita, no de felicitació, però que està vinculat històricament a la dona, però al món laboral. Però què vol dir això del món laboral? Aquest també és un tema. Aquest és un tema molt tema, perquè la dona sempre ha treballat, no? Però no s'ha valorat. Les tasques que s'han fet a casa és una mica el que tocava fer i, clar, quan la dona s'intenta integrar al món laboral econòmic o retributiu, és quan... Això deixa una mica en evidència el panorama social, no? A què li donem més importància? Al treball i a portar uns calés o a mantenir les necessitats bàsiques? Els humans no vivim dels calés. Sí, vivim del que podem tenir amb els calés, però vivim de la cura, del menjar, no? Tota aquesta tasca que la dona sempre ha atribuït que és seva. I més quan formes part d'una unitat familiar. Exacte. Que això serà també una altra cosa. Sí, aquest és un meló que també podem parlar un altre dia del què és la família. Perquè la família, sempre pensem la unitat familiar com la unitat genèticament familiar, però que al final tu pots tenir uns vincles amb unes amigues que és més fort que amb un familiar proper per al grau que et toca de consanguinitat. Clar, que canviar aquest model de família és donar poder a que la dona també no carregui sempre amb aquesta part de càrrega mental, de que és impossible, jo per exemple que soc mare, per mi és impossible desconnectar a la meva feina, del que tinc que fer després, ho he fet abans, no? El meu fill té que marxar d'excursió, tenen que anar a l'escola, tenen que portar això, tenen que dinar, tenen que sopar... Aquesta càrrega... Perquè al final, clar, la dona ha lluitat per ficar-se en el món laboral, però sense deixar la casa. En canvi, l'home no ha lluitat per tenir un espai a la casa. Llavors, al final, la dona té dues càrregues. I l'home només té una, i moltes vegades... Dues o molt més. O molt més, perquè anem agafant la motxilla i l'anem omplint de coses que... De vegades tenim que ser les primeres crítiques, no? De pensar que nosaltres ens col·loquem en un paper que costa molt de trencar, però també tenim que ser nosaltres la que trenquin aquest model que sempre s'ha seguit. Al final és difícil perquè, clar, tu vens d'una criança, vens d'una societat i vens d'una cultura que hi ha rols que ja d'una manera s'agafen pel teu sexe i no hauria de ser així. Per molt que vulguis trencar, costa, no? I és veritat que contra més t'integres en el món del feminisme, més preguntes et fas de, hòstia, quantes coses he donat per fet que eren així i tu has de replantejar. D'això, i que costa, per molt que vulguis avançar, és que tens que ser com superconscient que aquesta part l'has de treballar perquè assumeixes coses que no són teves. Sí, això, és veritat que moltes vegades el masclisme treu importància a això, que tot està aconseguit a dia d'avui, cosa que és mentida. El que passa és que hi ha moltes coses que no es visibilitzen i que quan es comencen a visibilitzar és quan te n'adones. I una cosa que deixem clar, això que parlaves de la conciliació, qui es demana els permisos de conciliació, el percentatge són les dones, tant de cura de fills com de cura de gent gran, com de cura de necessitats especials, i això són percentatges que existeixen. Són reals. També hi ha una necessitat teva de cobrir de treballar aquella culpa que moltes vegades les dones tenim, no? D'assumir això que costa i que potser no és el que tu facis, sinó la conseqüència de que anem fent, es pugui canviar i no veure que tens que ser culpable de prenent decisions en la teva vida que canvien, no? Alguna cosa que ell s'ha fet abans així. Com que has de sacrificar, o sigui, per avançar en el món laboral és com que a vegades has de sacrificar coses de la teva vida personal. Sacrificar està bé, però moltes vegades també es sent que renúncies. També. Jo sento que les dones renunciem a moltes coses per poder arribar
on els homes ho tenen molt més fàcil, no? Bueno, perquè al final el món laboral i l'home té un inici molt més avançat que no pas el de la dona. Es veu clar perquè a vegades quan parlem del tema de la bretxa salarial i tot això pensem com que és que un home i una dona fan la mateixa feina i l'home cobra més que la dona. I no és això, o sigui, al final és que els homes tenen més facilitat en tenir llocs de responsabilitat, que tenen més sou, i les dones es queden una mica enrere perquè també tenen tota aquesta part social d'això, i després tasques que normalment són més masculinitzades, com el tema de la metal·lúrgia, com el tema del transport, i tasques més feminitzades, vinculades a la cura, com infermeria, coses de neteja. Això té un pes, que, clar, són professions que sempre s'han assumit molt femenines i que ara, per molt que vulguis avançar, clar, ja tens un passat que ja va molt enrere d'altres qüestions més masculines, no? I llavors costa molt més i encara avui, a dia d'avui, es troben aquesta desigualtat que tindrien que fer un salt molt gran com per arribar a pensar que no és una desigualtat, no? I tot va molt lent amb la necessitat que hi ha. A dia d'avui jo penso que hi ha una necessitat real de que això canviï, de que les dones no podem continuar assumint perquè té un preu moral assumir això. És veritat que hi ha hagut un canvi generacional molt gran només en una generació, perquè al final les nostres mares moltes vegades tenien una tasca d'estar a casa, ser mestres de casa, de tenir la cura dels fills, de la llar, i clar, això en una única generació ha canviat molt. Llavors, clar, és molt difícil que només amb aquest temps tu canvis tot el que tens darrere. I llavors assumint una altra càrrega, que és canviar-la. I les dones anem agafant responsabilitat d'aquí, d'allà, de luchar. I ja no t'arriba el dia, no t'arriba. Hi ha moltes vegades quan parlo amb els meus companys del sindicat, que majoritàriament són, a la nostra secció, són homes, i assume que ells mateixos diuen, però ¿cómo puedes? ¿Cuántas horas tiene tu día? Pues les mateixes que les seves, però clar, jo no paro de pensar en qualsevol moment. Tot ho aprofites, o sigui, mentre estàs estirant la roba, estàs aprofitant per pensar el que diràs, el que faràs, el que tens que fer. És que el masclisme i la falta de feminisme està a tots els àmbits, i també al sindicat, està clar. Sí, malauradament aquesta figura encara també té que avançar. Penso que potser estem en un lloc que s'intenta qüestionar més les coses, però hem de fer aquest pas, no? De donar lloc i de pensar també que moltes vegades les dones, jo ho comparteixo això amb els nois i ells no ho veuen així, però jo vaig a una reunió i el que dic encara sento que m'ho tinc que pensar, ho tinc que saber dir, ho tinc que fer molt diferent a ells, no? Que aquell dia no té bon dia i ho diu amb un to de veu, no es té en compte. Si ho fa una dona, veritablement podem reconèixer que sí que té en compte com es fa, perquè és important, no? Aquest abans de dir, hòstia, per què es qüestiona molt més el que fa una dona? O quan tu dius una cosa, ningú et fa cas, ho diu el company del costat i ara és una gran idea. I tu què? Ho acabo de dir jo fa 2 minuts i no se m'ha escoltat. I això passa. La visió de la dona acostuma a ser bastant diferent i això és el que tenim que assumir, no? Que si les dones dirigeixen moltes empreses seria diferent perquè la nostra manera, la nostra visió, la nostra manera de sentir o de cuidar o de fer-nos responsables és diferent que la d'un home i això es reflexa en la manera també de manar. Però això és molt complicat perquè al final, clar, els homes tenen una situació amb certs privilegis que el feminisme, clar, fa que els perdin. I llavors a ningú li agrada perdre el privilegi que té i el poder que té. I això és molt difícil. Llavors, clar, que tu donis espai a dones en certs llocs es veu com una cosa a dones i a la forma de fer de les dones, perquè moltes vegades arriben dones a manar i canvien, deixen la seva essència de dona per poder ser on tenen que estar, i a mi això tampoc m'agrada. Perquè sembla com que has de ser més agressiva o has de ser d'una altra manera perquè se't prengui seriosament. O desconnectar més d'aquesta naturalitat que tenim com de connectar més amb les emocions. Per què una dona té que ser freda per arribar a manar una empresa?
No Bueno, sé. perquè les emocions són negatives per tenir càrrecs de lideratge. No ha de ser així. Tampoc, tots som persones, som sensibles, tenim emocions, que és bàsic, i a vegades es veu com una cosa negativa, o que tinguis un mal dia, doncs no vol dir que no siguis un bon jefe o una bona jefa, simplement que ets humà i ja està. Però a les dones es qüestiona més. Sí. I amb això jo sí que ho afirmo. A les dones se'ns qüestiona molt més. Tota la nostra manera de ser o que intensa, no? Quantes vegades. Jo això ho he escoltat moltes vegades, dels meus companys. De fet, és el meu mote. Eres una intensa. No sóc intensa, soc... Ja, però és de negatiu o és en positiu? Perquè tenen moltes vegades en negatiu i no hauria de ser en negatiu. És en positiu. Perquè vol dir que és una persona lluitadora. O almenys jo ho veig així. La intensitat com a lucha. Sí. No ho veus, tu? Un altre podcast. Amb això tenim per un altre podcast. Ostres, sí, Hi ha que ser intensa per lluitar. Sí. Perquè si no vol dir que tot et dona igual. Bueno, o que no t'impliques tant, no? Si tinguéssim un home aquí, ens estaria qüestionant. No, esto se puede hacer de otra manera. Bueno, però al final la varietat de les coses, de veure-les de manera diferent, fa que les coses siguin enriquidores, perquè si només tenim una visió, que sempre has sigut el que diem, tots els càrrecs són més masculins, al final, per què només hi ha aquesta via? Potser hi ha altres vies i no s'han explorat, joder. Jo sempre que trobo una dona, així que s'atreveix a estar en llocs que majoritàriament són dones, jo me l'escolto, o sigui, són homes, jo me l'escolto amb... Jo començo a pensar, mare meva, què tindrà que haver passat aquesta dona per estar aquí? O què haurà fet? I és veritat, és que té un mèrit que només per això tenen que deixar créixer a les dones. Que també hi ha com un lloc entre fer aquesta política de visualització i creure en ella, no? O sigui, què volem? Fer només aquesta visualització o creure cadascun? I jo penso que tindria que ser la inversa. Primer creure veritablement el que estàs fent i després, des d'allà, que neixi la idea de promoure aquesta idea del feminisme, de l'LGTBI, de tots aquests col·lectius que necessiten, a dia d'avui, és que necessiten mesures positives i que fomentin. Sí. En tots els aspectes. I jo penso que també això es lliga molt més perquè a les dones ens donen com una presumpció de que no sabrem deslligar la nostra part emocional de prendre decisions. I hi ha moltes decisions que no es poden deslligar, que sí que interessa al sistema que es deslliguen, però llavors això marca un abans i un després a la societat, no? Del cuidar, del que nosaltres estem demanant. O sigui, al final s'ha de cuidar i s'ha de reconèixer que el paper de la dona és molt important en què l'evolució humana continuï. O sigui, ja no per una manera de conceber, de tindre bebès, sinó de tot. No cal que sigui mare com perquè una dona porti a la societat una manera de créixer. I és un privilegi sentir així. I que les cures van molt més allà, no?, de ser mare, tenir cura de la gent que treballa amb tu. De tot, però que això ve amb la essència de ser dona, no? I que no tenim que deixar així per arribar. Que a mi això també em molesta, no? Aquelles dones que arriben als càrrecs i canvien. I es masculinitzen i a vegades no saps si és pitjor o millor del que t'has trobat amb els homes. Bueno, perquè sembla que arribar a un alt càrrec vol dir tenir un perfil. Perquè jo penso que no és perquè ella vulguin, sinó que és la seva manera com de defensar-se. D'adaptar-se. Sí. T'obliguen una mica a ser així si vols continuar... Bueno, t'has d'adaptar. Llavors, clar, si tu ets una persona amb una gran responsabilitat i al teu voltant tots són homes, al final és adaptar-se o morir. I què fas? Doncs adaptar-te. I en canvi, si fos més equilibrat, segurament no passaria això. Bueno, que si tu poguessis compartir... Jo moltes vegades que vaig a aquelles reunions entre que tots són homes, si jo poguessis compartir un petit comentari a la meva companya de tia, hoy no puedo con estos, potser també estaria guai, no? I moltes vegades aquelles dones que estan soles, aquests no tenen aquest compartir. Llavors, clar, es tenen que unir a fer el comentari amb motiu. Llavors, el tens que canviar, ja no pots dir el mateix, perquè no li pots dir el mateix. No sé, no és el mateix. Hem dit moltes coses, no? Hem dit moltes coses.
Bueno, al final és una mica això, fer reflexions i contra més Hem dit t'endinses... masses coses. Masses. Veremos. Contra més t'endinses en el món del feminisme, més carències veus. Sí. I bueno, ja no només de tantes carències al feminisme, no? De tantes carències del model social que si no canvia tampoc deixa avançar aquestes corrents, no? I llavors, pues eso, te llenas la mochila de cosas. Bueno, i el feminisme, a la meva opinió, almenys hauria de ser llibertat. O sigui, hauria d'estar relacionat amb la llibertat i en el poder fer les coses com tu les sents i no com et marca les normes socials o la cultura. Però això tot, no? Sí. Clar, al final, això és el que jo crec que totes aquestes corrents volen aconseguir, la llibertat perquè la societat també inclogui totes les maneres de ser o de sentir. Això seria molt guai. Bueno, esperem que ho veiem. Un mundo mejor. Un mundo mejor. Bueno, de moment és veritat que s'ha avançat molt, tot i que no suficient. Que és una realitat. Jo amb això soc molt hater, ja ho sap. Bueno, però l'altre dia llegia una frase que deia que ser dona al primer món és difícil, però fora del primer món és heroic, perquè si per nosaltres és difícil, imagina't una dona en un país del sud-est asiàtic o d'això, doncs imagina't. Ja. I també hem de veure també des d'aquest prisma que tenim un espai per poder tenir veu i que això no tothom ho té. Pues sí, això O sigui també que és fem veritat. servir-la. A mi m'agrada acabar així, amb una mica d'autoresponsabilitat també, no? De que, bueno, hem nascut dones al primer món i tenim moltes coses que assumir, però també tenim el privilegi de poder fer-ho, no? Que això també és llibertat, d'alguna manera, el poder prendre decisions. Però bueno, fins aquí l'episodi d'avui, llavors. Gràcies. I continuem. Olé!